Rebecca, Also Know Us, de Daniel J. Meyer, arriba aquest proper divendres 7 de desembre a la Sala Petita del Cursal, en dues funcions. El muntatge, dirigit per Montse Rodríguez i interpretat per Albert Salazar, va ser una de les grans premiades amb 4 guardons en la darrera gala dels Premis Butaca de Teatre. Un adolescent, una història d'amor entre dos joves i la denúncia del racisme són temes que conflueixen en aquesta obra de teatre compromesa i punyent de Daniel J. Meyer, produïda per la sala Fly Hard. Vam estar 2 mesos fent temporada i ara estem fent gira per Catalunya i al desembre tornem al Lliure i al març anem a la Via Roel. I ja que parla de... És la història del Carlos, és un xaval que té 15 anys i és adoptat. I parla de la seva adolescència i de com el dia que va perdre la virginitat aquest xaval s'enamora i el dia que va perdre la seva virginitat li passa una cosa, que no desvelaré per no fer spoiler, però li passa una cosa que li canviarà tota la seva vida. És una obra que parla de la identitat i parla de si som el que nosaltres creiem que som o si som el que les persones diuen que som, no? D'etiquetes i d'identitat sobretot. A ACA, Also Know Us, coneixerem el Carles, un jove adoptat que encarna l'actor Albert Salazar. Les coses li van bé, la vida li somriu, està enamorat, fins que tot es torça i la foscor entra a la seva vida. Adolescents ho hem estat tots, nosaltres tres ja ho hem passat, alguns fa més anys que d'altres, i per tant... Tu tens el record a la pell de com et relacionaves de cop i volta amb els teus amics, que eren superimportants, del com et molestaven els familiars, no? O les imposicions que fins aleshores havies trobat naturals, de cop i volta comences a interrogar tot el que et ve de la família, no? Per exemple, entre altres coses. Aquesta necessitat de pertany a un col·lectiu, de tu mateix d'etiquetar-te finalment, no? Perquè rebutgem les etiquetes que ens posen els altres, però nosaltres busquem un grup al que pertanya per no sentir-nos aïllats, no? Després de la funció de les 6 de la tarda, hi haurà un col·loqui postfunció amb Albert Salazar i la directora Montse Rodríguez per parlar de l'obra. Aquest dimarts al matí l'equip d'ACA ha fet una visita a l'Institut Lluís de Peguera i l'Institut Pius i Foniquer de Manresa per promocionar l'obra entre els alumnes de batxillerat. Aquests han pogut establir un petit debat amb l'actor Albert Salazar, així com també amb el dramaturg Daniel J. Meyer i la directora Montse Rodríguez per parlar de l'obra.